El model és sostenible o no, que és la pregunta. Primer hem de fer uns trets ràpids, perquè tenim el temps que tenim, de quin és el model agrícola i alimentari que hi ha actualment. Aquest model neix amb la revolució industrial, la seva vessant en l'agricultura, que se li va dir revolució verda, però de fet la paraula més exacta... No cal? Vale, doncs, clar, que tinc l'altra, sí. Ja, era un desplegament de micros. Bueno, neix amb la revolució industrial, la revolució verda, que significa aplicar els mecanismes de la indústria al camp. Això és una cosa dels anys 50 i 60, en què l'agricultura, que el sistema econòmic l'ha transformat en una mercaderia. Què vol dir transformar en una mercaderia? Transformar-la en alguna cosa que es ven perquè algú guanyi diners. Per tant, els capitals, la gent que té diners, les grans empreses, veuen que l'agricultura és, utilitzaríem el llenguatge del màrqueting, un nicho de negoci molt important perquè és una de les activitats fonamentals que fem els humans, és menjar, i que per tant aquí es podria fer negoci. I si tens diners i vols fer negoci, com ho pots fer? Traspassant els mecanismes de la indústria, que és on s'estaven fent els negocis, a l'agricultura. És a dir, en lloc d'uns cicles que segueixen a la natura, anem a intentar fer-lo tot amb maquinària. Què vol dir això? Grans extensions, planes, on puguin funcionar els tractors, uns productes que es puguin recollir fàcilment, que es puguin envasar fàcilment, que es puguin transformar fàcilment. Perquè per produir molt a molt baix preu i vendre molt i concentrar la riquesa en poques mans. Això és el que havien fet en la fabricació de cotxes, però el mateix ho volen fer en l'agricultura. I aquí neix el que es diu revolució verda. I això què significa? Significa que s'han de fer productes molt homogenis. Has de fer diverses hectàrees d'un únic tipus de producte que a més sigui un que resisteix, que aguanta... O sigui, aquí l'important no és el que són les característiques nutritives, aquí l'important són que vagi bé a la indústria. I això què vol dir? Que s'aguanti molt de temps, que es transporti fàcilment, que sigui resistent a gran quantitat de coses. Això d'entrada ja implica una pèrdua brutal de la biodiversitat. Reduïm el menjar a molt pocs aliments. Es poden comptar les bases de la nostra alimentació amb les dits de la mà. I en canvi perdem quantitat de varietats de patates, tomàquets, verdures, una gran biodiversitat que té el planeta. Això ja és una primera agressió a la natura, brutal, la pèrdua de biodiversitat. Lo podria també analitzar en termes econòmics. La natura és el gran laboratori que ha creat una gran quantitat de substàncies que s'adapten a gran varietat de situacions. Els humans el que hem fet és aprendre d'això per cuidar-nos, per gaudir-nos, per alimentar-nos, etc. Perdre aquest gran laboratori funcionant permanentment, que és la biodiversitat del planeta, és una gran pèrdua inclús des del punt de vista antropocèntric, o sigui, des del punt de vista d'uns humans que tenim que estar al centre. Si a més ho veiessin des del punt de vista que nosaltres som part d'una natura, l'argument seria encara més clar. Però inclús des d'aquest punt de vista que ens sentem nosaltres com els dominadors de tot, inclús des d'aquest punt de vista, és una barbaritat la pèrdua de biodiversitat que significa aquest model. La segona qüestió que significa aquest model és que si tu fas una gran extensió d'un únic producte, trenques els equilibris que té la Terra. Realment, el que havia en qualsevol bosc, hi ha una varietat de plantes i d'animals que se relacionen uns amb els altres i tot això, al llarg de centenars de mils d'anys, ha aconseguit equilibris. Per tant, funciona amb aquest equilibri. Quan tu trenques aquest equilibri i només fas una cosa, doncs se trenquen tots els equilibris. Llavors, el que abans eren 4 cargols que estava bé que estiguessin a l'hort, se pot transformar en una plaga. O sigui, per què? Perquè si tens, no sé, 100.000 enciams, doncs se te crearan els depredadors d'aquest enciam, llavors se te creen grans plagues. Per tant, què has de fer? La solució de la indústria són grans productes per matar plagues i comences a tirar verí. O sigui, l'agricultor d'aquests anys és un personatge que li obliguen a fer una cosa molt curiosa, que és que tirar verí als nostres aliments. I després això, d'alguna forma, algun raso ens arriba a nosaltres. Per tant, implica combatre les plagues no amb equilibri. Primer, que es facin plagues per aquest model industrial d'agricultura. Segon, que aquestes plagues es tinguin que combatre amb verí
hi ha productes químics que introduir-los a la natura, el qual a la vegada trenca nous cicles, el qual genera nous productes que te tira, etc., i compliques totalment i introdueixes quantitat de verins a la natura. O també crees grans quantitats de contaminacions. Per posar un exemple, al cas dels ports catalans, me refereixo als de quatre pates, aquests tenim més milions de ports catalans que d'habitants, i que els engreixem en grans granges, això genera una quantitat de nitrogen. Ostres, però el nitrogen és bo. Home, el nitrogen en equilibri és una de les coses que necessita la Terra. Els purins de mils de ports són una quantitat de nitrogen que no necessita la Terra, sinó que la satura, contamina l'aigua i podem dir que tota l'aigua de l'ozona freàtica està pràcticament contaminada pels purins de les granges. I tenim un greu problema a Catalunya, per exemple. O sigui, aquest trencament d'equilibris implica gran contaminació i grans productes químics. També la Terra no manté els equilibris, sinó que només li traiem un tipus de nutrient. Una cosa que tots hem sentit dir és que sempre l'agricultura tradicional havia rotat els cultius. Aquest model que només fa, diguem a saco, un únic cultiu, només treu alguna cosa de la terra, per tant, les quilmes, per tant, l'has de tirar producte químic per intentar regenerar-la almenys parcialment, etc. Per tant, empobrim la terra, contaminem les aigües, contaminem els aliments, etc. Aquest model. Aquest model, hi ha xifres espectaculars de com està erosionant la terra i fent-nos perdre terra nutritiva, com està contaminant quantitat de superfícies, com està fent-nos perdre aigua potable, o sigui, és totalment devorador dels recursos, elimina biodiversitat de bona terra, de bona aigua. Però, a més, té efectes també en el clima i en el conjunt de l'aire, també. Avui hi ha estudis que demostren que el nostre sistema alimentari és el que produeix més efectes hivernacles. El conjunt, la producció moltíssim, el transport, perquè després parlarem que aquest producte dà voltes al món, i el model de consum també, que és molt energiívor, consumeix molta energia i produeix molt CO2. Per tant, tenim que l'agricultura s'ha convertit en la principal, l'agricultura industrial, em refereixo, en la principal font d'efectes CO2, de gasos d'efecte hivernacle. Quan, precisament, l'agricultura, les plantes en general i l'agricultura en particular, ha estat precisament el gran enfriador de la terra. O sigui, el mecanisme que té la terra històricament de forma natural per absorbir el CO2 i fixar-lo al terreny són les plantes. Però resulta que ara fent plantes els humans hem aconseguit no enfriar la terra sinó calentar-la, el qual és una petita barbaritat del model. De fet, tenim un problema d'esgotament de productes energètics. El pic del petroli, etc. Això no toca aquí, però resulta que el que tindríem, el que permet fixar l'energia en la terra, l'energia del sol, són les plantes a través d'allò que es van explicar a l'escola de la clorofil·la i la fotosíntesi, etc. O sigui, el procés natural que està fixant energia en la terra, està introduint al circuit de la terra, que si no l'únic que faria és dissipar cada vegada més l'energia, és el sol. I això ho fa a través de la natura i essencialment de les plantes. Doncs ara hem aconseguit que quan s'agota això ho torna a cobrar molta importància tots aquests processos. El negoci també l'ha vist i ha donat una solució també per fer negoci, que és el biodièsel fet de plantes. Ara no vull parlar, que també és un tema molt llarg, però és una solució totalment falsa que després els efectes són pitjors. Però, en qualsevol cas, sí que l'agricultura torna a ser una cosa molt important per mantenir el sistema. Podríem parlar també de l'ecosistema en general, o sigui, parlar de la terra, de l'aigua, de la biodiversitat, del canvi climàtic. També aquest model el que fa és concentrar en zones superexplotades i desertitzar el reste. Aquí a Sabadell, ho sabeu, tota la horta de l'entorn de Barcelona està bastant destruïda, ara hi ha intents de recuperar, si no tinc mal entès, aquí hi ha un projecte de parc agrari, tenim el del Baix, tenim sectors del Maresme de resistència d'espais agraris, però tota una zona que era boníssima per a l'agricultura
sobretot les deltes, el Baix Llobregat especialment, l'han destruït, l'han industrialitzat. Tota una sèrie de zones que no són molt bones s'han desertitzat i estan abandonades, amb el que això implica de falta de cuidado, i la producció es concentra en punts superproductius que se sobreexploten. I evidentment en poques mans. Després veig l'aspecte social d'aquest tipus d'agricultura. Bueno, m'han dit, perquè jo no vaig anar, però m'han dit que quan dones voltes al planeta en un Sputnik, les dues úniques obres humanes que veus són la muralla xina i els hivernacles de l'Ejido. O sigui, hi ha els quilòmetres de plàstic que hi ha allà, en un lloc que no hi ha aigua, i en canvi és la gran horta, la gran horta d'Europa, a base d'un mecanisme totalment industrial, agafant l'aigua del subsol, que ja estan ara robant aigua a Doñana i carregant-se al Parc Natural de Doñana. Vull dir, i basat, evidentment, tot això en sous baixíssims, explotació de mà d'obra, immigrant, etc. Aquest model, com la gent està en un país en què, hi ha uns certs drets, això ara ho poso entre cometes, perquè és un altre debat que tampoc vull entrar dels drets que queden en aquest país, però hi ha hagut una certa reivindicació. Què fan? Ho desplacen. O sigui, a l'agricultura, aquesta agricultura industrial està produint el mateix efecte de deslocalització que està passant amb els cotxes i amb els ordinadors. El capital que estava invertint en l'Ejido se'n va al Marroc, que tenen un rei també, i que a més és un senyor que té un poder bastant abusiu, i ha fet pantanos, no sé si això sona, per fer unes terres de regadia que són seves, no sé si això sona, i aquí estan trasladant la nova agricultura, que és la que ve cap a Europa, les tomaques de Marroc, etc. Per explicar-ho gràficament, abans quasi tots els pagesos de determinades zones húmides feien alguna cosa de maduixa i després, en una època de l'any, podien vendre al mercat local una mica de maduixa i si li sobrava feien mermelada. Era una producció normal. Això algú va veure que es faria molt negoci si es feia en plat industrial, en grans plantacions, etc. I això va ser a un poble, ara no em surt el nom, que sempre es fan acudits sobre aquest poble. Segur que ho sabeu, però no van. L'Epe. A l'Epe van fer unes grans plantacions, veus que sabíeu? Unes grans plantacions de maduixa. Van arruïnar tots, o li van treure aquesta font d'ingressos a la petita pagesia que estava cuidant el territori, etc., i la van concentrar allà. Però resulta que als Països Baixos van haver-hi unes subvencions europees per fer grans hivernacles en calefacció, etc. Llavors, als Països Baixos es van fer grans productors de maduixa industrial amb mà d'obra de Polònia. Perquè als Països Baixos la gent cobra bastant, però van portar polacos a que li ho fessin amb hivernacles subvencionats. Llavors, durant una època, els Països Baixos va ser la gran productora de maduixa. Els polacos van dir, home, nosaltres també tenim terra, doncs ja ho fem aquí. Llavors van transposar, després la gran producció de maduixa va ser a Polònia, amb treballadors de més enllà del barri gordo del país. Llavors, els que van descobrir que això també era un gran negoci van ser els xinos. Llavors, el gran exportador de maduixa avui del món són els xinos. Us podeu imaginar en quines condicions de treball i quin tipus de model i perquè Xina està dominant el mercat mundial de la maduixa. O sigui, molts d'aquests productes, la mel, la maduixa, quan preneu, venen de qualsevol lloc del món. I això, aquesta deslocalització genera un altre problema. Per tant, agafem zones concretes que tenen unes condicions laborables, ecològiques. Quan dic ecològiques no vol dir que l'ecologia estigui bé, sinó que potser hi ha la possibilitat que faci el que vulgui si ningú te penalitzi, o sigui que hi ha desregulació. O sigui, al Marroc tu pots fer barbaritats que en Alemanya no et deixarien fer. Unes condicions excepcionals per maximitzar beneficis. Llavors, això està portant que les produccions donin voltes al món d'una forma absurda. Els espàrrecs de la ribera es feien al Perú, també es fan a la Xina, los famosos, estos que se dicen cojonudos, ¿no? Esos que, mireu bé la llauna, veureu que no hi ha ni un fet a Navarra, a la ribera. Llavors, els aliments donen voltes i tal. De fet, els catalans, que són molt llestos, han fet una cosa a Mercadona, que és un gran hub, que és un gran centre, que intenta ser el centre de tot el sud del Mediterrani de bellugar aliments.
I ahir cada vegada hi ha menys pagesos i cada vegada hi ha més aliments donant voltes. Si mira les estadístiques, doncs els nostres tomàquets, hi ha una pel·lícula excepcional sobre la ruta del tomàquet que es diu els nostres tomàquets venen d'Holanda, les nostres cebes venen de no sé on, inclús l'anomenat producte bio, del que parlaré després, està venint majoritàriament d'Itàlia, de Turquia, etc. Allò és un lloc és una connexió amb la globalització per transportar aliments i extreure alguns aliments en els que som competitius, per exemple, el xoriço, coses d'aquestes, del nostre territori per col·locar-lo. O sigui, té una funció també d'extractor del nostre. Tot això què significa? Que des del punt de vista de la natura, els nostres paisatges estan destruint o per desertització o per sobreexplotació i el conjunt d'aquest mecanisme està carregant-se de biodiversitat, la terra, l'aigua, etc. Llavors, aquesta part del model té aquesta part de deslocalització concentrada en molt poques mans. O sigui, no sé, l'altre dia, i això ja fa un temps, però ho explico, necessitava una margarina. Vaig baixar, era un dissabte a la tarda, no tenia, en la cooperativa no tenia margarina, vaig baixar i jo no soc prou cuiner com per atrevir-me a fer un pastís sense seguir la recepta estricta i innovar, no m'atreveixo. Vaig baixar a la botiga de baix i vaig intentar comprar una margarina que fos local, a veure si hi havia alguna margarina local. Todas eran de Nabisco. Sí, habían varias marcas, y varios colors, y varios sabors, y varias texturas, totes tenien el mateix de fons, i totes eren de Nabisco, que a la vegada és Kraft, que a la vegada és un conglomerat de grans empreses, ara no me'n recordo, Nabisco és Kraft, són 5 o 6 que no sonen tots els noms i que s'han juntat i és una única. Nabisco és National Biscuit Corporation, és una també que l'origen seu són les galetes, però avui te fa de tot. Per tant, al final tot era la mateixa empresa i tot era superconcentrat. Llavors, a més, realment, els canals de compra que tenim, en uns 60-70 segons el país, estan en mans de 3-4 empreses. Carrefour, Carrefour con totes les seves variants, etc. I aquests senyors, alguna vegada, això sí, si hagués portat el PowerPoint, però és que jo soc de la lliga anti-PowerPoint, perquè esto passes un PowerPoint i ho vaig assenyalant i la gent llegint, no m'agrada el PowerPoint. Però un dibuix típic és un rellotge de sorra on poses a dalt alguns productors, al mig estan els supermercats i a baix els consumidors. O sigui, tot el model passa per 3-4 empreses que controlen totalment, a part que et venen segurs, viatges, Itàlia, inglès i el que vulguis, però controlen totalment l'alimentació. Hi ha una alimentació que cada vegada són més matèries primes, amb saborizantes, conservantes, totes les Cs famoses, que hi ha 100 i pico, de les quals un percentatge elevat té molts problemes de salut. Clar, perquè quin producte interessa aquesta gran indústria? Perquè el màxim de coses venen tetabric. Per què? Perquè el tetabric és quadrat, és fàcil d'emmagatzemar, fàcil de transportar, ho aguanta tot. Per tant, ens trobem cebes, ara corre per Facebook una foto de safata on hi ha una ceba en plàstic amb una safata de poliespat. Tot aquest model de que tot ha d'estar superenvasat, tot ha de ser fàcil de guardar, tot ho agafa el consumidor, per tant ha de ser molt vistós, perquè és el consumidor el que fem la feina als supermercats, perquè el supermercat només cobra i, a més, últimament ni això, ja n'hi ha llocs en què passes directament el carrito i se cobra sol, perquè està tot digitalitzat i posades coses. Llavors, aquest model tira a un tipus de menjar cada vegada menys divers, menys ric, amb més producte químic, etc. I la investigació va per aquí. Per exemple, estaven estudiant noves varietats productives de tomàquets. Clar, tu quan penses producció, la gent normal pensa que serà perquè hi pugui menjar més gent, perquè hi hagi més nutrients, etc. El que estaven analitzant és un tomàquet molt allargat. O sigui, com fer el tomàquet més tipus xurro. Per què? Perquè és molt més pràctic pels càterings. Perquè les puntes del tomàquet es desperdicien. Llavors, si tens un tomàquet tipus xurro, te salten moltes rodotxes homogènies, etc. Les màquines funcionen molt millor amb aquest tipus de tomàquets, etc. Me'n recordo, o sigui, tota l'agricultura va perquè venguin més mercaderies que els costin menys de fer i els donin més guanys a 3 o 4 persones que manen. Me'n recordo que va haver-hi el debat a l'època dels 90 sobre el comerç just, estava en contra
de que traiessin la pasta de cacau, la mantega de cacau del xocolata, i lo poguessin substituir per una mantega, no? Hi havia tota una campanya del comerç just en contra de la substitució, perquè això significava un cop molt fort als productors de cacau dels països del sud. No? La raó no era econòmica. La raó era que amb altres mantegues, el punt de fusió del xocolata, que està a 27-28 graus, això fa calor que el xocolata se'n desfà, pujava més a 30 i tantos graus. I això què significa? Que les màquines podien anar amb molta més canya i el procés industrial. O sigui, el criteri ja no és ni fins i tot el preu, és la massificació del producte, la facilitat de transport, i tot això va lligat a uns missatges que ens transmeteixen a nosaltres de la compra compulsiva, el color, el sabor, que l'han posat en gotes, l'envoltori, etc. O sigui, és una mica la costum que tenim com a consumidors, és que si no hi ha molt producte de molts colors i molt ben envasat, allò és pobre. O sigui, nosaltres organitzem mercats de pallers, amb pallesos directes, i la crítica que tenim permanent és que el nostre mercat és pobre, perquè la gent ja l'han ficat al coco de que s'han de veure lineals plens de productes de molts colors, perquè si no, és que hi ha poc. En canvi, si tu mires el que hi ha i l'analitzes, potser hi ha molt més producte que una lineal d'un supermercat. Hi ha, sobretot, més varietat de producte. Però, clar, la gent té la idea que és pobra perquè han identificat la imatge. O sigui, hi ha tota una jugada per disfressar el que realment passa. Per exemple, un altre tòpic, que si parlem d'alimentació ecològica sortiria com una de les primeres preguntes, és molt més cara l'agricultura ecològica, no? Per exemple, o sigui, si tu agafes un tomàquet d'agricultura ecològica i aquest tomàquet que venen ara, que és purament aigua, és porto 20 o queden 20? Porto 20. Queden 10. Vale. Llavors, si tu menges tomàquet d'ara, que és un tomàquet que s'haurà fet, o estarà en una càmera o s'haurà fet en algun hivernacle, perquè ara no és època de tomàquet, el tomàquet de penjar, i és tot aigua i no sap res. Dius, jo estic prenent un tomàquet, un got d'aigua amb coloraines i tal, no? Bueno, clar, primer no és el mateix un tomàquet de temporada ben produït, la capacitat nutritiva i tal, estàs comparant coses que són diferents. Però en segon cas, tu, quan te planteges menjar agroecològic, etc., canvies molts hàbits de menjar. O sigui, per exemple, descobreixes una altra vegada les verdures, alguna gent ha descobert les verdures ja de grans, que s'havíem oblidat d'elles. Per tant, si tu mires el pressupost a final d'any, no hi ha tanta diferència. El que hi ha la diferència és entre aquest tomàquet i aquest tomàquet. Això canta molt, i si agafes ja el pollastre, ja ni te digo, perquè clar, el que et venen no és pollastre, i un pollastre com a animal viu que té uns certs drets, té uns preus brutals. En canvi, aquí hi ha diferències brutals. Sí, al supermercat que posen la barra de pan, aquella que és com un xiclet al cabo de 3 hores, no? Perquè estan jugant en la imatge de barato. Però si tu mires el pressupost global, no és tant. No hi ha tanta diferència. I sobretot, si tens en compte la quantitat de tonteries que compres en un supermercat, perquè te les fiquen, sobretot si vas a un petit, tota la sortida està plena de trampes per aquell nen, perquè vull això, perquè vull l'altre, al final surts allà amb una sèrie de coses, de menjar ràpid, de productes ja mig fets i tal, que són totalment innecessàries i que pagues molt més, però tu t'has quedat en la imatge de que aquell tomàquet és més barat que l'altre, o aquella barra de pa, no veus, val 40 cèntims, no? Fixeu-vos, el pa també és un exemple bo de quin és el problema de fons. O sigui, evidentment, no és el mateix un pa fet amb productes ecològics que un pa d'aquest xiclet, no? Però sobretot, quan tu parles amb un forner, el que et diu, artesà, és que fa massa amada, i que el problema que té és que necessita uns cicles de fermentació que la indústria diu que no, i per tant li comencen a fotre de tot perquè vol fer una cosa que no pot estar tota una nit esperant que fermenti el pa. Per tant, el mecanisme industrial és molt, molt potent i està deformant totalment el que mengem, i nosaltres en aquest sentit també som part de la natura, els nostres cossos, però també el conjunt de tota la natura, etc. Podríem entrar en el que signifiquen els aliments quilomètrics, etc. Però com me queden pocs minuts per culpa de Ferrocarrils de Catalunya, volia també parlar de la part positiva. O sigui, davant d'aquest model, l'alimentació és un dels sectors on s'està construint més espais de resistència
i més espais de canvi de model i hi ha més alternatives. En aquest sentit, hi ha, primer, és un valor, està de moda, és políticament correcte parlar d'aliments ecològics i de proximitat. Això és bo. O sigui, és com dir, moltes vegades se parla d'antiracisme, però al final, quan analitzes, les coses no són tan antiracistes. Però, menys mal que es parla d'antiracisme, perquè si es parlés de racisme, diríem de tots. Com a mínim, políticament és correcte parlar d'ecologia, el qual està bé. El que passa, i això demostra que és un tema que cada vegada avança més i té més força. El que passa és que la indústria també ha agafat aquests conceptes, que avui són forts, i els ha transformat una altra vegada en mercaderies. És a dir, ha agafat el comerç just i l'ha transformat en pagar 10 cèntims més a no sé què i tot la resta és el mateix i al final aquests 10 cèntims no canvien res en quant al model. En ecologia ha passat una mica el mateix. O sigui, avui te trobes grans extensions industrialitzades, molt agressives, però com no tiren no sé quants productes de la normativa feta a Alemanya, a més, amb model molt industrial d'agricultura, li pots posar la targeta econòmica, l'etiqueta. Això es va passar una cosa també una vegada que demostra una mica aquest procediment. Nosaltres importàvem un cacau, nosaltres me refereixo a una organització en la que estic, que feia comerç just, ara també fa, i sobirania alimentària, la xarxa de consum solidari, que és el que surt, importem cacau de Bolívia. Aquest cacau és un cacau ecològic certificat pel govern bolivià. Ens va trucar al Consell Català de Producció Ecològica per posar-nos una multa perquè necessitàvem els sellos europeus. I no valien els bolivians perquè no es fien dels bolivians. I els sellos europeus requerien una mostra del 10% del producte. Però clar, el cacau a Bolívia és un cultiu d'ombra que es barreja amb altres cultius. Per tant, tens un arbre aquí i un altre en l'altra punta. I això, ecològicament, és molt saludable. Però clar, la mentalitat del que va fer el CSI, que és una mentalitat d'agricultura molt industrialitzada, encara que no tiri productes químics, pensava que agafar mostres del 10% era molt fàcil. Però si amb sous europeus envies una persona per Bolívia a buscar mostres als arbres de cacau, t'asseguro que aquell cacau, podries invertir en aquell cacau perquè seria un preu astronòmic. O sigui, inclús aquest model té molts components. Sempre, en cas de dubte, si agafes una cosa que té certificat, almenys saps que no té determinades porqueries i té un valor positiu. Però tens que anar més enllà del simple certificat. Has de buscar més informació que realment estigui creant paisatge i riquesa en l'entorn, per tant que sigui de proximitat, perquè no faci uns viatges, que sigui un tipus d'agricultura molt més compensada, molt més petita, molt més arreglada al paisatge. Aquí podríem parlar molt de la importància que té el mosaico català per mantenir el paisatge. Hi ha molts estudis de la importància que això té i com perdre això ha significat perdre molt de la biodiversitat del nostre país. Aquí ara m'he perdut per el mosaico. Llavors has de buscar aquest tipus de coses. La bona notícia és que també amb això estem creixent molt en buscar un consum més conscient i més responsable, ja veig que se m'està acabant, i llavors hi ha moltes línies de treball en què no simplement hi ha productes ecològics a un lineal d'un supermercat, que si no tens més aquella nit, aquella tarda de dissabte que necessitava una margarina, doncs ara, això va ser fa uns anys, ara m'hauria anat al Biospace, que és un supermercat, i almenys tindria el sello, però hi ha moltes coses que no necessito ni només confiar en un sello, tinc altres canals, i això està creixent. Està al món de les cooperatives, està al món dels mercats de pagès, jo no sé aquí com esteu, però a Barcelona ara hi ha 4, l'any que ve pujarem a 8 o 10, que és la venda directa una altra vegada, per Granollers, Cardedeu, més pel Vallès Oriental tinc més notícies que per l'Occidental, però és un nou mecanisme que està creixent. Hi ha escoles que s'estan plantejant en el menjar dels nens, que és molt important fer-lo realment ecològic, que no vol dir simplement ells, sinó lligar-lo a proximitat, s'està treballant en auditories, s'està treballant en control de tot això. Per tant, també quan fem instruments de col·lectivització del treball de les cures, que és el menjar escolar, també aquí s'està avançant en fórmules que van molt més a una ecologia molt profunda, no simplement un sello, que també, sinó que a més siguin pagesos de proximitat,
ecològics i que fan explotacions raonables en què no només no es tira químics, sinó que es respecten els cicles de la natura. O sigui, introduir molts més conceptes. Clar, estic parlant de canals col·lectius perquè individualment és molt difícil. No? O sigui, jo avui veuria venir amb tren i bicicleta. Per sort he deixat la bicicleta lligada a Provença, perquè si agafo de carregar la bicicleta, amb el xou que he tingut no sé què hauria fet amb la bicicleta. Probablement estaria penjada d'un arbre de l'autònoma, perquè amb el canvi de trens. Vull dir que de vegades, encara que vulguis fer un consum més responsable, no tens estructura per fer-ho. Però, per tant, necessites eines col·lectives per poder fer una mica això. Però realment, hi ha diverses cooperatives de consum, hi ha mercats de pallers, s'està treballant a les escoles, sé que a Sabadell alguna cosa se fa, no tinc molta informació detallada, però a altres llocs de Catalunya també s'està fent per introduir un consum responsable en el món escolar. Podríem parlar dels hospitals, que és una vergonya que el tema de l'alimentació no sigui un tema clau en sanitat en els hospitals, perquè deia Hipòcrates, l'alimentació és el nostre, la nostra medicina són els aliments, una frase així, citant. No sé si és així exacte o de semblant, però sí que és un altre tema on hi ha... Clar, i té una importància, aquí me surt la vena economista, que és el que soc jo de professió, que aquestes coses col·lectives introdueixen aquests conceptes en el consum, introdueix una capacitat de compra que afavoreix molt tota la gent que també existeix i que està creixent, que està produint d'una altra forma. Jo, en la meva època, una cosa que es deia pejorativa de ser pallès. O sigui, quan deien, tu és que ets un pallès, no? O sigui, t'ho deien pejorativament. En canvi, ara comença a haver-hi molta gent jove en tot tipus d'estudis que va al camp a fer de pallès. Ja només això és un canvi cultural molt important, que cuidar la terra, produir aliments en la terra d'una forma respectuosa, sigui una cosa que es valora perquè el jovent, un sector, també segueix existint allò de fill, tu no facis de pallès, vés a Barcelona, però que hi hagi sectors de la joventut que s'estan replantejant cuidar la terra d'una altra forma i produir aliments d'una altra forma, significa un cert canvi cultural i en aquest sentit també crec que podem ser optimistes. Jo crec que vaig bé, no? T'has centrat molt en l'agricultura industrial. Podries dir alguna cosa així breu de la ramaderia industrial i potser ens pots donar algun motiu per consumir menys carn? Què fem? Agafem totes les preguntes o vull contestar una en una? No, contesta. Sí, aquí hi ha diferents postures, totes bastant respectables. La meva la definiria amb una frase de Riemann que em va agradar molt: carn poca i molt bona. És la meva postura, però crec que una postura també molt raonable és carn cap, però el que no estic d'acord ja és amb molta carn i dolenta. Però si es menja, que això ja és un cert debat, que almenys sigui poca i bona. Per què? Primer, pel tractament dels animals. Nosaltres teníem que pensar que els animals també tenen els seus drets. Jo cada vegada això crec que és una reflexió que el que es fa a persones humanes decents també és la relació que establim amb la natura i amb els animals, etc. Hi ha una qüestió fins i tot ètica en la brutalitat que l'estem fent amb l'agricultura, amb la ramaderia industrial. La ramaderia industrial són pollastres que no veuen, per exemple, el pollastre és el cas més espectacular, no? Són pollastres que no són pollastres. No han vist mai la llum, no han caminat mai, estan en unes quantitats que no poden caminar, de fet quasi no tenen pates, són unes boles de grassa, allò no és vida animal ni res, és totalment... Evidentment, això després, el balanç energètic és molt brutal, per donar un quilo d'aquesta carn, tot el que has gastat energèticament és molt més alt, per tant estàs produint un efecte hivernacle molt bèstia. Tens un problema de salut animal, de respecte de drets animals, per dir-ho d'alguna forma, però també tens mediambientalment, és una barbaritat ecològica menjar tanta carn, perquè el balanç energètic és molt... L'efecte de calentament del planeta que té menjar proteïna vegetal és infinitament més baix que el que té menjar proteïna animal. Per tant, en aquest sentit és molt més lògic des del punt de vista medi ambient una dieta tal. Després estan tots els estudis de salut, hi ha molts motius per al model d'agricultura, hi ha l'aplicació dels models industrials als animals són unes barbaritats, hi ha algun reportatge
i pel·lícules d'aquestes com Fotin, etc., que costa acabar-les de veure, per les barbaritats que es fan allà. Bueno, el cas català molt treballat i molt és tot el tema del port, el que significa barbàrie, el que significa tota la importació de soja, la gran importació de soja que fa Catalunya i que ens està contaminant fins al port, ja no dic el que està fent bé per la soja pels pinsos animals. Digues alguna cosa del comerç just, que quan vam aprendre el de comerç just després ens vas parlar de la sobirania alimentària i... Bueno, a veure, la nostra organització neix des del món de la cooperació i diu, ja que estem fent cooperació, plantegem que aquesta gent produeix aliment, com podem fer una comercialització justa. I a mi la idea de comerç just, de comerç que es paga el preu raonable i que per tant s'estableixen uns vincles estables i no especulatius, sembla una idea fabulosa. El que passa és que després vam descobrir, començant a treballar i discutint sobretot amb els països del sud, que són els que ens van començar a dir que el cafè quanto menos exportéssim millor, ens van dir això l'important és el que ens alimenta, no aquests productes que van al mercat mundial. Per tant, fem el comerç just local. I aquí en seguida connectaves amb la sobirania alimentària. A mi el que em sembla molt important fer just són els enciams, les bledes, les coses que mengem, les tomagues, les coses que mengem quotidianament. Perquè el mercat mundial, a més, és un mercat de matèries primes, no és tant d'aliments. Per tant, què vol dir això? Que són coses que s'especulen, el blat de moda, no? O sigui, ja es fa a tones, el cafè també. Són productes que se juguen en bolsa. Al comerç just se concentrava, com no pots crear un vincle petit, perquè estàs parlant amb gent de Bolívia, se centrava en el tema del preu. I resulta que tu anaves i el preu que pagava el comerç just de cop i volta era més baix que es pagava en la bolsa, perquè si el menys important del cafè és el preu del productor, si de la tassa de cafè, una tassa de cafè que prens, el cafè val 5 o 6 cèntims, i l'altre, fins a l'euro 20, és tot l'altre, és on està el negoci. Per tant, aquí discutir de preus d'una cosa de grans quantitats d'un mercat mundial és francament, no sé, és jugar tant en camp contrari que pràcticament no pot ni tocar la pilota, per dir-ho d'alguna forma. En canvi, la idea de comerç just aplicada al comerç local i al comerç de proximitat sí que és molt important. Llavors, aquí sí que això no pot recuperar, però precisament, i els mateixos països del sud, els que treballen en comerç just, eren els que estaven a la via campesina i diuen nosaltres el que volem són mercats locals aquí justos, que funcionin i que no s'invaeixin amb la soja de baix d'Argentina, ni en el blat de moro dels Estats Units subvencionat, ni la llet, per exemple, europea, que va destrossant producció lleitera pel món a base de llet subvencionada en pols i tal. Llavors, és una mica aquesta evolució i aquesta crítica a la visió del comerç just internacional. Nosaltres seguim mantenint vincles, ja ara parlo com a ONG, i tenim projectes de cooperació amb gent i portem algun producte, però és més pel vincle i per la relació que perquè pensem que és una eina molt útil des del punt de vista transformador, perquè el mercat mundial de cafè o jugues a quantitats, i això no és el nostre joc, o el del preu no té gaire sentit. I segon, tot el model de donar voltes al blat de moro, etc., pel món és un model que es cau molt lluny i que no interessa al pagès ni del sud ni del nord, i al consumidor tampoc. No sé si he contestat una mica a lo bèstia, quan parles poc papà, dones per suposat que no has de demostrar res, no pots afirmar.